Soc en Carlos García. Durant els últims 4 anys he estat involucrat en la promoció del patí júnior. El júnior és la principal cantera de futurs navegants de patí de vela. Per tant, hauria de tindre un lloc més important dintre de la vela infantil. Per aconseguir-ho, potenciarem el patí júnior en aquells clubs que tenen activitat de patí sènior, però encara no han començat a promocionar el júnior. Projectarem un calendari més racional, tenint en compte les edats i els calendaris escolars dels regatistes. Activarem les concentracions d'entrenament, fent-les atractives i sense cap cost per als clubs. També volem implantar un sistema de subvencions per l'adquisició del patí júnior i per a aquells regatistes que passin al patí sènior. Volem que el júnior tingui el paper que es mereix. Espero que ens doneu el vostre suport i que junts hissem la vela del camp.